Bé, bona tarda, benvinguts a l'Ateneu. És per al Ateneu un honor congregar-nos aquí per retre homenatge, per recordar, per establir la memòria d'una persona tan imprescindible com el professor Joaquim Moles. Jo recordo que el Joaquim solia dir eh, a mi el que m'hagués agradat és ser un professor erudit, amb els meus papers, els meus estudis, estar a casa en un raconet treballant. Bé, ni el país ni la circumstància li van permetre complir aquest somni. Va treballar molt, va fer molts papers, va, fer, va escriure molts papers, però sobretot va ser un home que va utilitzar la cultura com a eina de construcció nacional. Va ser un gran lluitador, un gran militant de la cultura. Jo crec que avui, amb aquest estol de professors i amics, del Joaquim Moles, aconseguirem reconstruir el puzle complexa, riquíssim que ha estat la seva vida i, per tant, sortirem amb una imatge d'aquesta generació molt castigada per les circumstàncies, per la guerra, per la postguerra, que van aconseguir mantenir el país d'empeus, que van aconseguir mantenir el país viu i, sobretot, fer-ho des de l'erudició, la saviesa, la humanitat, l'humanisme i la cultura. Vull agrair especialment la presència de la Maria Capdevila, la dona del Joaquim Moles, que ens acompanya avui, del president de l'Ateneu, senyor Jordi Casases, altres membres de la Junta, dels professors que parlaran breument cadascú i sense més li donem la paraula en primer lloc a l'Isidre Moles, germà petit del Joaquim, que ens parlarà de, de la importància de la nissaga, és a dir, de la família, de la memòria de la família, en la formació i sobretot en les arrels del Joaquim Moles, que també es definia, quan estava d'humor, com un nen de barri. Endavant, Isidre. Allà, sí, si us plau. Jo intentaré no caure d'aquest tamboret. No, ja, però és que no m'agrada. Sí, sí, sí. Està posat la llumeta. Ah, no. Ara sí. En primer lloc he d'agrair a l'Ateneu haver organitzat aquest record al meu germà Joaquim i a tots els que participen agrair-los també haver acceptat de ser aquí. A mi m'agradaria manifestar d'entrada amb el poc temps que ens hem fixat per poder parlar tots, que en la meva opinió Joaquim Moles tingué un fort sentit de vinculació amb la seva família, amb la seva llengua i amb el seu país. Perquè Joaquim era una persona de fidelitats profundes i mantingudes en el temps, amb una constància que superava els inconvenients del dia a dia, quan venien mal dades i quan venien ben dades, aleshores deixava que altres persones eh, diguem, poguessin córrer el que no havien corregut abans. Potser aquest record, que no n'esclou cap d'altres, hi trobaríem la raó d'alguns dels temes i dels enfocaments de la seva obra. Per això potser m'agradaria eh, parlar-ne breument, molt breument. Trobaríem molts exemples possibles, per trobar aquestes raons en la vida, raons per temes, raons per enfocaments. Però el de l'orgull de pertànyer a una nissaga familiar de barri, com deia ell, i el compromís com a intel·lectual amb el seu poble potser són dos elements claus que juguen al llarg de tota la seva vida de forma en peses igual, però de forma constant sobre temes, sobre enfocs, sobre interessos, i que, anava a dir, el distreuen, del que és la seva ambició profunda, que és l'erudició, el paper, l'arxiu, la biblioteca, les edicions dels llibres, per comparar, si hi ha canvis en un o en l'altre, el tocar el llibre amb aquella manera tan suau que tots els abans dels llibres toquen els llibres. Doncs pues bé, la tradició familiar és un element fonamental en, en ell i en la seva obra. Ell tenia consciència estar integrat en un món que havia sortit dels analfabets, que havia passat a la cultura, un món diem, de Sant Martí, on, diem una persona clau, va donar un tom. Això d'aquí no té res a veure amb el que de vegades se'n diu, de què la influència de Hauser o de, de, de Williams influ, diem, determina la seva funció. No és això, és previ. Molt abans que es coneguessin aquests autors, que ell conegués aquests autors, a segons jo podria dir, quan els, perquè jo els llibres els vaig veure a casa com van arribar, eh, ell tenia aquesta, aquest delè. Era una connexió vital amb un món que era el món del qual procedia. I una fidelitat, que és una de les característiques bàsiques de la seva actuació, diem, amb aquesta eh, nissaga. Però d'aquesta connexió se'n deriva un tema, un tema que serà permanent al llarg de la vida, modulat a formes diferents, com poden saber els que s'hi han dedicat. L'interès per la cultura popular i la seva valoració en el marc d'una cultura nacional no hi ha cultura nacional sense cultura popular i no hi ha una cultura popular que tota ella sigui al el nivell dels grans autors mundials. No hi pot ser-hi. Però el poble consumeix i produeix cultura. I aquest tema, contra les opinions generals de l'època i contra les concepcions acadèmiques de l'època, ell l'intenta imposar com un element clau al llarg de la seva trajectòria potser la connexió més forta seria amb, el, major allò nacional popular de Granxi, però això és molt tard, quan ell ja, ja n'ha parlat abastament. Jo des del llit escoltava les seves peroracions diguem, sobre el tema i sobre la importància de refer la cultura popular perquè el poble tenia sempre una cultura que era de consum i que ells hi contribuïen també produint. Doncs bé, Distingir la qualitat o, la, o el valor històric d'un fet artístic no significa ignorar o esborrar la cultura popular, feta o consumida pel poble. Esborrar la literatura de quiosc en favor de la del llibre, esborrar els cors que existeixen en els barris i pobles, esborrar les representacions teatrals o musicals que es feien en els ateneus o en teatres de patacada, és amputar el país. Ell sempre es va sentir orgullós de la tradició intel·lectual del seu avi i del seu pare, que va seguir. L'avi era vitraller, era escriptor i cooperativista. El pare va ser músic al llarg de la seva vida i va mantenir amb ell una gran conversa en trossos, en carta, per carta, perquè el meu pare era molt temps fora, sobre els autors literaris de començaments del segle XX de Catalunya, que els havia vist, els havia llegit i els hi i els hi explicava, com parlaven del tema. Ell feia preguntes, el Quim, i el pare contestava allò que sabia de memòria, perquè escrivia sempre des de l'estranger o des de fora de, de, de Catalunya, sense papers. Aquest avi va fer la primera biblioteca que va existir a la família. La va fer i la va posar en un baúl i la guardaven en un baúl, quan canviaven de casa, quan van canviar, van canviar amb el baúl. I va anar creixent amb el temps. El Mujeromate va fer una primera biblioteca d'una forma artesanal, diríem. no amb un baúl, en aquest cas, perquè el baúl estava ple de papers del meu pare, jo hi posava els TVOs, sinó amb una, capsa, amb una caixa de cartró, amb una gran caixa de cartró, perdó, cartró de fusta, amb una cortina de d'un color de gos com fuig. Allà a Pilats hi havia els llibres que jo de petit treia per jugar i fer trens. El darrer llibre que va escriure va ser sobre el seu avi i va ser un llibre molt important per ell. Va resistir mentre treballava per tal de poder veure l'acabat i editat pel seu nebot i poder-li agrair així l'aportació que l'avi havia fet a la família significant el valor que tenia la literatura i l'art per la plena realització de les persones. Tothom, diuen que deia, això jo no el vaig conèixer, ha de saber un ofici i ha d'aprendre a descobrir o a fer un art. I aquest és el principi de l'educació d'aquell home laic i respectuós amb la consciència dels altres. I també per agrair-li una altra cosa, l'ús normal, natural, sense problemes, del català com a llengua de cultura. Aquests fets potser són petits, però determinen de vegades el comportament d'accions d'àmplia volada. I aquestes accions d'altes volades a vegades significaven un compromís i amb això acabaria la meva intervenció. Només el mal record d'aquest compromís, que és la tasca d'un intel·lectual per ell, consistia no només en el treball cada dia i fer-ho ben fet, amb exigència, amb una exigència extraordinària i amb, i amb una capacitat de modificar el fet permanent, el fet estudiat, sinó en reconstruir o obrir nous camins per al país. I en la conjuntura de la dècada dels 50 i dels 60 significava ajudar a reconstruir una visió sencera de Catalunya, amb rigor i amb valentia, també amb la Catalunya que no passarà als llibres de la història universal, sinó que passarà només en els corrents de la nostra vida, de la que vivirem nosaltres, sense cap aspirar a cap altra cosa que ajudar a reconstruir la consciència del seu poble. I quan un poble no podia expressar-se, els que sí podien fer-ho n'esdevenien els dipositaris, temporals de la consciència i se sentien legitimats, per ser els primers a moure's i a posar els fonaments de la comprensió del passat i del present. Eren suplents. Eren aliats que col·laboraven en l'acció política d'afirmació. Eren no independents, sinó dependents de les seves idees i compromesos alhora, fins que el poble pogués parlar i organitzar-se en partits i sindicats. El 1962, uns quants, molt pocs, van posar en marxa el Congrés de la Cultura Catalana. Fontana, Josep Fontana, Francesc Vallverdú i Joaquim, el 1962 van començar a moure aquesta iniciativa. L Explica el Quim en un text, Moles, Vallverdú, Cots, Carbonell i Boigues, si no merro, per això ho dic de memòria, van anar a veure Víctor Català per tal de demanar-li el nom per a el Congrés. La idea va quedar en bastant vall, però encara seguia viva el 1964. I aleshores va fer un abans. El, es va reunir el 19 i el 20 de setembre de l'any 64, es va reunir el primer congrés de la cultura catalana. Després hi ha hagut com un silenci sobre aquest congrés. Potser perquè que el, hi havia qui ni ho sabia, perquè no hi havia participat i era d'una altra cultura i es va afegir més tard. Però a l'any 64 la idea era viva i aquests dies es va reunir el dissabte a la tarda, el 19 i el 20 al dematí al Congrés, a les Escolapis de Sant Anton. I el dia 20 a la tarda es va celebrar la clausura, al local del CIF. Hi havia el Triadú també i diguem, els que ja venien ara diem que estaven també a l'organització, com es pot veure, ja era el CIF. I aquí en el CIF el doctor Rubió eh, fèiem la conferència de clausura. I aquesta conferència va ser interrompuda per la policia, segons va explicar el Quim, el meu germà. Mm? mm? Havien fet, ells havien fet allò que calia amb les forces que tenien per poder demostrar que a Catalunya hi havia intel·lectuals que valoraven el passat i projectaven el futur. I aquest fet és un element clau en la seva actuació. Després van venir els altres a l'altre congrés de la cultura catalana en condicions diferents. Ells havien fet el que havien de fer i els altres van fer el que potser havien de fer. Ells signaven allò que havien de signar i, sobretot, estaven preocupats perquè la signatura i el, i el que fessin només tenia valor si ells creaven, reconstruïen i posaven al dia el país, el pensament del país, la vida, l'ànima del país, sense necessitat que ningú els ho agraís o ningú demanés que els recordessin. Ho van fer i aquesta va ser la seva contribució en aquest camp des del meu punt de vista, que està molt lligat a la recreació de les imatges, de la idea, del servei, de la cultura com a alliberament, que havia més o menys manifestat com a teoria el meu avi Emili. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Isidre. El professor de la Universitat de Barcelona, Josep Maria Domingo, parlarà d'un altre tema clau de, en la trajectòria acadèmica de Joaquim Moles, el capgirar el cànon per entendre'ns i posar-hi en el mapa els estudis i la valoració del modernisme. Professor Domingo, si us plau. Gràcies. També per mi és un goig de participar en aquesta reunió d'amics en record de l'admirat professor Moles. Sobre la qüestió que se m'ha proposat, Joaquim Moles mateix ho va indicar el 1990. El modernisme havia esdevingut ja aleshores un fenomenal lloc comú de la cultura nostra, col·lectiva, deia exactament un dels tòpics més notoris del nostre gueto cultural, ho deia en el pròleg dels índexs de l'Avens, que va preparar la Maria, eh, amb la Maria del Carme Illa, era aleshores un dels tòpics més notoris, però puntualitzava tot seguit que hi havia hagut un temps en què l'atenció al modernisme, havia estat una acció plena d'intencions programàtiques, plena de virtuts programàtiques. I n'esmentava una bateria d'aquests aspectes programàtics, dos dels quals van acabar concernint a Joaquim Moles molt en particular. Un, la qüestió de la investigació dels orígens de la modernitat, barrejada amb l'atenció a l'estètica pop deia ell, a la cultura popular, en un sentit ampli, que cap als anys 50 i 60 van provocar arreu del continent europeu un cert revival del modern style. I l'altre, l'altre d'aquests aspectes que van concernir específicament Joaquim Moles, era una qüestió, diguem, d'estratègia, de pura estratègia cultural era la qüestió de la política cultural dels 60, destinada en principi a la recuperació d'una tradició interrompuda i tractada ara amb una intenció de renovació metodològica i també amb l'horitzó de recuperar els aspectes més heterodoxos d'aquesta tradició. Tot això el concernia Joaquim Moles perquè tant aquella investigació com aquella política van ser, eh, el van implicar com a agent, a ell personalment com a agent, perquè els va situar la investigació i l'estratègia en el centre mateix del seu incipient, som els anys 50-60, del seu incipient projecte cultural. Jordi Castellanos, molts anys després, en un article del, 2010, posava el focus sobre la qualitat més que eliminar germinal de l'atenció de Moles sobre el modernisme, posava l'atenció a la condició d'aquesta recerca com a clau de volta d'un nou relat per la historiografia contemporània de la literatura catalana, més específicament com a clau de volta de la purament invenció de la literatura catalana contemporània. Una invenció que, per entendre'ns, tractava d'oposar-se al relat, al discurs de la cultura del resistencialisme. Tot això són aspectes en efecte liminars de la carrera professional de Moles, vinculades a un projecte vital i professional que tot just aleshores començava a desplegar-se. I com que ara tenim d'aquests aquest, anys una documentació excepcional, parlo de les cartes acabades d'editar esplèndidament entre Moles i Joan Oliver, no deixaré ara mateix d'aprofitar-me'n. Per dir-ho formulàriament i rotundament, i segons una fórmula grata a Joaquim Moles, a Moles el modernisme li va interessar com a correlat objectiu de, les, de la conflictiva relació que ell mateix com a intel·lectual mantenia amb el seu entorn, amb la seva societat. Som els, els 60-61, ara m'aprofito de les cartes Moles Oliver, som els 60-61, Moles conrea una certa posa de maleït, Uh, uns quants anys darrere uh, conreava una certa posa d'angry young man, de, de, de jove airat, però aleshores practica la posa de maleït, passa de l'extrema a búlia, segons us explica les cartes, a voler clar foc a tot, uh, prepara tal efecte, uh, efecte de clar foc a tot, prepara un llibre d'aforismes que ha de fer estremir el món, per exemple, i també aparentment milita en l'estratègia d'oposar el pessimisme de la raó, l'optimisme de la voluntat. I entre tot plegat, des de la distància, el diagnòstic. El nostre panorama literari, diu, de d'una carta, el nostre panorama literari és d'un cretinisme de l'Iran. Cal començar per aquí, per la reforma de la literatura nostra. 61. I a tal efecte es proveix d'eines. Cada cop, escriu a la mateixa carta, cada cop em sento més segur de mi mateix. Això potser haurà estat la gran troballa d'aquesta meva d'Anglaterra. a Anglaterra. També llegeixo. Giorgi Lukács, el gran crític hongarès, i un assagista anglès que acaba de descobrir, Raymond Williams. Afegeix, que és de l'extrema esquerra. Raymond Williams, caldrà recordar, és l'autor de Cultura i societat, un extens itinerari sobre la cultura del 800 i el primer 900, entesa com un fenomen estretament vinculat a la revolució industrial, interessat molt específicament en les continuïtats dels fenòmens culturals. Raymond Williams és aquell senyor que, esgrimeix la idea que les produccions culturals i les accions culturals i les pràctiques culturals no deriven d'un ordre social, sinó que són instruments per construir aquest ordre social, la qual cosa desmenteix la convenció marxista de la base i la superestructura, i Raymond Williams també és, caldrà recordar-ho, un tipus que insisteix en que la, les pràctiques culturals tenen un valor intensament documental sobre la nostra vida en qualsevol, des nostres, en qualsevol dels àmbits mentals, sensibles, eh, pragmàtics, etc. I en efecte, tot això és un correlat objectiu de la situació de males a començaments dels 60. El modernisme, efectivament, és un moviment que segueix un procés molt a passos comptats, un procés molt clar de construcció de la vida cultural en la qual el patrimoni literari hi és modular, hi és absolutament essencial. Dos, el modernisme és un moviment en el, en el marc del qual, en el si del qual, es decanta la figura rabiosament moderna de l'intel·lectual. Caldrà recordar que en aquest marc es produeix el cas Verdaguer. Caldrà recordar la insistència de les faules modernistes en la figura de l'intel·lectual oposat a la societat. Que si solitud, que si els hots ferestes, etc. Totes aquestes coses. I en tercer lloc, el modernisme és un moviment que ubica en la crítica, en la voluntat crítica, el motor de canvi social que, que pretén. Per tot plegat, és obvi que el modernisme és la peça clau que articula no només l'atenció de males allò que l'havia preocupat, preocupat a un segle de vida catalana, que és la continuïtat de la cultura del XIX, sinó que és la clau de volta, l'estudi d'aquest moment és la clau de volta que encarna tots aquests valors que Moles defensava i és la peça que li serveix per reordenar a la llarga tot el panorama literari. Les idees de Moles sobre el modernisme són la base de tots els estudis posteriors, caldrà recordar que Moles ha tingut la fortuna d'exercir un mestratge fructífer, són la base d'aquests estudis posteriors sobre el modernisme i que les idees de Moles sobre el modernisme es van projectar sobre, sobre l'avantguarda. De fet, els seus estudis sobre l'avantguarda podrien llegir-se com una projecció d'aquesta voluntat d'integració en les ruptures amb, el discurs de la modernitat, etc. I és la peça inaugural, de és la peça inaugural de la història de la literatura contemporània de Moles. Si no m'erro, he parlat de moments liminars, si no m'erro, hi, ha una, hi ha un retorn a la qüestió del modernisme, de la cultura del tombant de 19, del tombant 19-20, eh, cap al final de la trajectòria de Moles, un retorn en clau personal, en clau més íntima, un retorn que té a veure amb l'exploració sobre els orígens, eh, sobre l'origen personal, sobre l'origen familiar, sobre l'univers de valors, n'acabes de parlar tu, Isidre, sobre aquest univers de valors que el va conformar, eh, una indagació que eh, té el seu últim vehicle, que va tenir el seu últim vehicle en aquest llibre sobre l'avi esplèndidament editat és un Moles tardà. A veure, no deixo de no deixo d'observar aquests últims exercicis de Moles, l'atenció a Verdaguer i a Quimarà formaria part de tot aquest paquet també, si no, si no vaig errat. No deixo, de, eh, no deixo de llegir aquests últims, in, aquests últims eh, exercicis de Moles d'aproximació al tombant 19-20 des d'aquelles idees d'Edward Said sobre l'estil tardà, és a dir, aquelles perspectives en què els creadors eh, substancialitzen els seus interessos, eh, substantiven temes, eh, diluciden allò que finalment són les grans qüestions des de la memòria personal i des d'allò més íntim. Per acabar, em permetré eh, una última postila. Tant en aquella fase liminar com en aquesta última fase tardana, la dedicació de Moles al modernisme, o si volem el contínum 19-20, tenia un component de radicalitat, de radicalitat entesa en el sentit més estricte. La feina de Moles era una feina, de Joaquim Moles, era una feina tant en el moment liminar com en el moment tardà, era una feina tocada per la urgència de la restitució d'allò que és a punt de no ser, d'allò que és a punt de desaparèixer, d'allò que és a punt d'extingir-se, d'allò que és a punt d'extingir-se perquè qui ho té com a patrimoni no és ningú, perquè qui ho té com a patrimoni és també a punt d'extingir-se. I la seva feina, volia ser un monument restitutiu. Les més, gràcies. El professor Domingo ha esmentat l'avantguarda, l'estudi de les avantguardes com un dels aspectes de la de la tasca acadèmica del professor Moles, la professora Rosa Cabré ara ens ho explicarà. Sobretot, eh, no sé si ella hi posarà l'accent, però sí que va tenir la, la intenció de projectar sobre la societat la figura de Salvat Papaseit, una mica per atreure la jove... com a figura atractiva de cara a un jovent que pogués llegir poesia, entusiasmar-se, connectar-se amb una cultura que havia estat oculta fins llavors. Professora Cabré. Gràcies. Estic contenta de ser aquí i de poder parlar del Joaquim i de poder fer memòria d'ell, que és també una manera de fer-lo present. Eh, se m'ha dit doncs que parli de les avantguardes. No és l'única aportació de Moles al cànon del segle XX. Podríem parlar del realisme històric, podríem parlar de com va situar eh, Villalonga eh, o Pere IV, en el cànon, posant-nos com a autors d'obres completes, la Mercè Rodoreda, etc. Podríem parlar de com va estimular Baltasar Porcel, Josep Maria Benet i Jornet, Montserrat Roig, etc, etc. No diré res més que aquestes tres coses, però és per crear aquesta consciència que Moles no només va fer dues grans aportacions, sinó que en va fer moltes més. Algun dia potser tot això sortirà més a la llum. Manuel Jorba ha dit molt encertadament que Joaquim Moles des de sempre pensava en els dèficits positivistes de la història de la literatura catalana. Els biogràfics, els filològics i, no cal dir-ho, les grans síntesis interpretatives que feien molta falta ell fins a l'any 70 ho va anar fent d'una manera personal, a través de l'antologia catalana, després de la MOLC, i després de 1970, primer amb els cursos a l'Autònoma, i després, a partir de 1883, 1983, a la Universitat de Barcelona. Això és cert, però Moles també, com hi ha una mica ho ha dit el seu germà i en Josep Maria Domingo, eh, sempre eh, intentava lligar les vivències de noi amb tot allò que eren projectes per a ell. Per exemple, aspirava a situar dins una sòlida síntesi interpretativa algunes de les lectures que havia fet d'adolescent i que l'havien sorprès. Així, per exemple, el 1991 recordava nostàlgic la bona biblioteca de casa seva i la descoberta que hi va fer del número 31 de la revista L'amic de les Arts de Sitges, realitzada per Foix, Dalí, Gasc i Montanyà, i d'alguns números de la revista Èlix de Vilafranca que dirigia Joan Ramon Masoliver, en col·laboració, entre d'altres, amb Guillermo Díaz-Plaja. També, un jove Moles havia estat deixeble a de l'institut de Guillermo Díaz-Plaja i ell, eh, en la primera, la primera vegada que parla de les avantguardes, reconeix aquest mestratge de Díaz-Plaja i també apunta que ell ha sigut el primer que ha fet diguem, una visió de conjunt sobre les avantguardes. Són dos capítols del llibre de Díaz-Plaja, L'avantguardisme a Catalunya i altres notes de crítica. Per si aquí no n'hi havia prou, encara a l'any 50, en els fragments de memòria, Moles diu que a través del Manent va conèixer Josep Vicenç Foix. Jo crec que els números de les revistes, la, el mestratge de Diez Plaja i l'amistat amb en Foix que diu que el té com un fill per tant era una amistat bastant intensa eh, segur que el devien de cantar molt aviat per les avantguardes i per això les avantguardes és un dels primers treballs que l'ocupa. Els, els hi he fet un full que vostès poden veure el llistat dels treballs de conjunt que Moles va fer sobre les avantguardes i per tant no m'entretindré en la descripció minuciosa em poden seguir per allí què m'interessa de dir, on vull anar a parar, vull anar a parar que Moles primer que tot no va deixar mai el tema de les avantguardes fixin-se que arriba l'últim llibre de la bibliografia fins al 2005 i el primer ja és de 1961 just arribat d'Anglaterra de, de dels anys del lectorat. Per tant, és pràcticament tota la vida que ell no deix de mirar, de focalitzar les avantguardes Aleshores, la primera pregunta que ens podríem fer que intentaré de respondre és: es repeteix? La primera cosa que veurem és que moles sempre van davant, sempre afegeix noves dades. No m'hi entretindré perquè seria molt llarg. Eh, va ampliant la periodització, va ampliant la complexitat, etc etc el primer gran text que els seus deixebles de l'Institut d'Estudis Catalans vam tenir com a text de referència va ser el text segon, que és el número de quadernos d'arquitectura, eh, que és una exposició que es va fer amb motiu la Nigat Pac, i aquí, per primera vegada, respecte al llibre anterior, Moles focalitzava més els anys 20 fins del 20 al 30. Després, la, el gran llibre de referè, entre mig als anys 70, veuen que escriu una sèrie d'articles, entre els quals voldria destacar moltíssim, el 1978, el pròleg, a el llibre Poesies de Joan salvat Papasseig, que és un, llibre, un, un treball que ell hi devia tenir bastant d'efecte perquè el, el, el va posant en diverses antologies. El 1983 és l'any del volum, la literatura catalana d'avantguarda, que substitueix el canònic Quadernos d'Arquitectura anterior. És un treball històric, històric que no deixa de caracteritzar adequadament cada moment de les avantguardes. Però diríem que està fet així, primer els precedents, després els anys del, del 12 fins al 24 amb la mort de Salvat, eh, després del, de la mort de Salvat fins als el, el, els anys 30, és a dir, que hi ha una pauta cronològica que fa d'aquest llibre un excel·lent Um, ajuda per les classes, per als estudiants universitaris i per entendre què va ser això de les avantguardes. Després fa el volum novè de la història d'Ariel i com ell és el director es reserva la part d'avantguardes i salvat. I aquí jo crec que fa una versió nova però no no presenta unes grans innovacions. Eh, després comença a treballar eh, amb, amb motiu que s'ha fet una exposició a la Pedrera l'any 1992, arran de l'Olimpíada Cultural, i eh, en aquesta exposició doncs eh, hi ha molta presència de pintures, el catàleg és preciós, hi ha, eh, es veu la importància que les belles arts tenen en aquest moment i, eh, per tant, doncs, ell es veu cada vegada més inclinat a estudiar Dalí, per això hi ha una sèrie d'articles sobre Dalí i també ell encomanarà l'estudi de Dalí amb alguns alumnes seus, Maria Jaén I i sobretot Vicent Santa Maria. I també un altre tema, un altre tema, i acabo, és Foix, que també acabarà passant-lo amb algun dels seus deixebles. Després, l'any 1997, Pere Gabriel fa una història de la cultura catalana per edicions 62 i eh, li torna a encarregar la part d'avantguardes a Moles. Moles, per no repetir-se, què fa? Doncs agafa i el que busca són totes les característiques comunes que tenia l'avantguarda catalana amb les avantguardes europees. És a dir, fa un estudi transversal. Si la, la literatura catalana d'avantguardes era cronològica, ara el que fa és fa línies que travessin moments i a partir de les característiques que té el discurs de les avantguardes. Eh, és curiós que aquesta manera d'entendre la literatura també la trobem com la de la història de les avantguardes en Guillermo Díaz Plaja. Guillermo Díaz Plaja té un capítol que es diu La crisi de la paraula i aquí estudia tota la poesia visual. I precisament l'estudi de la poesia visual és allò que Moles reprendrà en un llibre que fa en combinació amb Enric Bou i que publica l'any 2003. El 2005 surt un altre llibre, Les avantguardes literàries a Catalunya, però aquí ja només és una bibliografia que ell la dirigeix, i que l'ajuden Pilar García Sedes i Tilbert Didac-Stigman però que eh, esclar, la, la, les idees i la bibliografia són seves i per tant seva és l'autoria no és així el llibre en, en bou que eh, són tots dos els autors per tant el que volia dir per tancar el meu discurs ja em sé que sí, sí eh, és que Moles un cop més demostra que els temes que li interessen els persegueix tota la vida. Que els temes ni que agafin un moment àlgid i ni que ell trobi un discurs molt bo, després és canviar, capaç de canviar-lo, revisar-lo i si creu que ha de rectificar, fins i tot n'ha rectificat. Per tant, això per mi té un valor inconmensurable amb un mestre. I tercer, aquest Deute, que té amb el primer llibre, ell el cita, aquest llibre de, de dies plages ja ho he dit abans, en el, un segle de vida catalana, que és on hi ha la seva primera col·laboració sobre les avantguardes. És un homenatge al seu mestre. I això lliga perfectament amb el que abans ha dit en Isidre Moles de eh, la fidelitat que ell tenia a tots els seus orígens. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies. Òbviament es poden parlar hores seguides de la trajectòria acadèmica, intel·lectual, personal i de compromís del professor Moles, però és que som molt a parlar i també el temps corre. Per això pregaria a les tres persones que queden que s'ajustin als temps pactats. Ara parlarem d'un aspecte una mica col·lateral, que és la relació Joaquim Moles amb el paisatge. Ara també gosaria dir que jo tinc el professor Moles per un home d'interiors, no gaire d'aire lliure, no gaire no és un excursionista, no era un home tendent a gaudir de la natura. Per tant, entenc que el professor Moles considera. Primer entén la importància del paisatge en els intel·lectuals catalans de, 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 la, de, de determinades èpoques i considera el paisatge una, el que avui en diríem una estructura d'estat abusant de la metàfora, com tendim a fer. Per tant, Llorenç Saldavila, professor, ens ho explicarà. Bona nit, moltes gràcies per l'oportunitat de ser aquí en aquest record d'estima pel mestre Joaquim Moles. Jo llegiré perquè així ensenyaré molt bé el temps que tinc controlat. S'ha dit que el paisatge és un tema tangencial, potser en Moles, jo intentaré demostrar que no ho era és a dir, des del pis de Consells de Cent potser no feia gaires excursions muntanyenques i tal, però veurem que en tota la seva trajectòria, que, va, que abraça tota la vida, eh, el tema del paisatge va ser un tema recurrent. He titulat la meva intervenció, Joaquim Moles, per què i com ensenyar literatura. Aquesta pregunta va presidir moltes de les més importants decisions i projectes de Joaquim Moles, que va prendre i emprendre en la seva vida. Una pregunta que ell sempre va falcar a partir de dos puntals que el van auxiliar. La descoberta de l'essencialitat dels paisatges en la més rica i seductora expressivitat artística i les estratègies de fer arribar aquesta a àmplies capes de la societat. Així, el 1959, moltes coses comencen a la seva estada fora del país en aquell moment, va fer la descoberta dels llacs escocesos i deia per carta Joan Oliver totes aquestes terres tornen a la fe que Liverpool et fa perdre, sobretot des dels llacs. Va ser una descoberta que el marcà vivencialment i que me'n parlà sovint quan encarrilàvem temes eh, i mètodes de la geografia literària. Una fe en el paisatge que el feia exclamar en la presentació de la darrera versió de viatge poètic per Catalunya. La terra, amb totes les seves misèries, però també amb totes les seves meravelles, és el gran centre d'operacions de l'home. I per aquesta raó seguia dient «Els escriptors s'han identificat amb la seva, Catalunya, no sols com a ideal col·lectiu que calia vestir, sinó també com a realitat que cal explorar, muntanyes, rius, pobles». Paraules aquestes que justifiquen sobradament el seu interès des de sempre per als canals de com difondre i consolidar socialment al patrimoni literari, un interès que es complementarà amb el del mestratge com a professor de literatura i amb dos configuraran un perfil poc conegut i em sembla encara poc valorat de Joaquim Moles. Anem al mestratge. Primer van ser les classes semiclandestines, els estudis universitaris catalans. Després, ja eh, la càtedra que va assumir i va guanyar a la Universitat Autònoma el 69. L'any 69, Joaquim Moles convertí en el llibre... Perdó, se m'ha atrabocat els papers. Eh? Sol passar o no sol passar? Bé, guanyava la càtedra a l'Autònoma el 69. Poc abans, el 65, havia endegat una col·lecció exemplar indispensable antologia catalana, amb la qual volia fornir les bases d'estudi a el que després ell exigia que fos un ensenyament públic de la literatura catalana. Tanmateix, va ser en un text una mica posterior al 65, el peix que es mosega la cua, publicat primer a Serrador el 68 i recollit després en el clarivident i excessiu volum d'una cultura en crisi, en què, pel que sé, es plantejava per primera vegada quin sentit tenia comptar amb una càtedra de llengua i literatura si les persones que s'hi formaven després no tenien sortides professionals com les de les altres llengües en un estat. Tenia clara, doncs, que l'única sortida era el que a partir de 1977, amb la convocatòria de les primeres oposicions, es va convertir en una realitat, Deia, només així, creant nous llocs de treball, la càtera de la Universitat de Barcelona tindria autèntic sentit i resultaria viva i eficaç. El 1968 em vaig sentir parlar elogiosament abans de conèixer-lo els corredors de l'edifici annex de la recuperada Universitat Autònoma. Aleshores encara s'han cugat. Manuel Llanes em va parlar d'un professor que feia unes classes de literatures paterrans i, a més, de literatura catalana, va ser assistir i d'oient a algunes i prendre la decisió que aquell era el meu camí. Vet aquí l'inici d'un mestratge. Joaquim Moles il·luminava els alumnes sobre el modernisme, una etapa desconeguda i enllornadora de la nostra història recent. Quan ja érem els nous edificis de Bellaterra, es va consolidar el mestratge amb la tradició de continuar les classes un cop acabada l'hora pels corredors i el bar de la facultat o en algun punt de Barcelona, si a l'aula el clímax de llibertat ideològica i intel·lectual era un valor molt preuat, tot prenia encara més volada quan n'érem fora. Moles, aleshores, i durant molts anys, va ser un autèntic i imprescindible mestre, en el sentit més ampli i alhora més concís del terme. Persona que, d'una ciència, d'un art, etc., en sap per ensenyar-ne, per a ésser pres com a model. Molts varen prendre'l com a model i parlo per mi, ens n'ha estat i ens en segueix sent des de l'absència física, que no pas intel·lectual. Sovint, encara, davant dilemes de mètode o d'anàlisi, em demano i em moles què faria o què en diria. Ell sabia molt bé que ens hi jugàvem amb la represa de les llibertats un cop mort el dictador i per això va apostar fort des del primer moment per anormalitzar el segon ensenyament, si bé no exclusivament la fornada de nous professors de literatura que es varen formar a les seves classes va ser decisiva per a fer front a la tan desitjada normalitat. Recordo amb emoció les reunions de cara a la convocatòria de les primeres oposicions de la nostra història d'ensenyants als instituts. Joaquim Moles hi va tenir un paper decisiu, tant en la seva concepció com en la pressió política exergida perquè es duguessin a terme, S'ha de dir que amb la complicitat del bon amic de joventut Paco Noi, aleshores secretari general del Departament d'Educació anomenat per Josep Tarradellas. Després hi va haver molts actes en què vam coincidir i que ell va anar ratificant aquesta fe en l'ensenyament de la literatura a les aules de secundària. I el seu mestratge va marcar el naixement de Solc, el 1980, que vam dedicar-li als autors en reconeixement del seu mestratge i que amb el temps i que amb el temps eh, es convertí en el llibre més venut d'edicions 62 després del mecancrit del segon origen. Després seguiren garba textos per l'ensenyament, col·leccions com el garbell i textual. El 1977, en el primer text que jo li conec de reflexió sobre la feina docent, es plantejava què volia dir ensenyar literatura. Així, en la nota de dietari del 10 d'octubre, s'interpel·lava amb un munt d'interrogants que abraçaven tota la notació. Comença un nou curs i, per tant, se'n planteja de nou la pregunta «Els que ensenyem literatura, què ensenyem quan diem que ensenyem literatura?» Quin sentit té ensenyar literatura? Vol dir ensenyar un ofici, el d'escriure, Ensenyar? Vol dir ensenyar a inventariar, a classificar, a interpretar el passat, a reconstruir-lo? Vol dir formar nous ensenyants de literatura perquè aquests, al seu torn, en formin de nous? Bé, aquestes preguntes les trobaríem també reflectides 30 anys després en un altre text del 2010, que me les assalto, però gairebé totes són preguntes similars a aquestes. I allà deia que... Una literatura sense estat com la nostra no compta per decisions falsament didàctiques o notòriament polítiques amb uns estudis de secundària sòlids i segurs. Això ho deia el 2010. I acabava encara fent-se tot de preguntes que, evidentment, de com es podria rellençar l'interès per a la literatura davant els reptes de la revolució digital i d'internet, davant de les múltiples possibilitats que calia indagar. Almenys en tenia clara una, Deia, avui s'han posat de moda els itineraris, sens dubte, de gran eficàcia en el camp de l'ensenyament, però també útils per als qui pretenen explorar i descobrir la geografia del país. De fet, tot l'exposat evidencia que la trajectòria vital i intel·lectual de Joaquim Moles se sintetitza plenament en la qualitat de savi. Com més informació tenia, més s'indagava i indagava, més dubtes l'assetjaven, més insegur estava al prendre determinades resolucions sempre aflorava el seu inconformisme, especialment de cara a tot el que ell havia fet, admetent errors o lapsos o corregint-los. Un exemple incontestable d'això que diem, i podrien haver-n'hi més, és la revisió que va fer a fons de tots els treballs sobre Verdaguer en una de les darreres empreses intel·lectuals de gran abast. Deixant de banda la múltiple i imprescindible aportació erudita en molts altres camps, vull destacar el de lligat amb el paisatge i la literatura, Moles estimava molt presència de Catalunya aquell llibre en tants aspectes exemplar que la Generalitat Republicana va editar per als soldats dels fronts de guerra. Crec que la filosofia que hi havia latent a la concepció d'aquest volum va ser decisiva perquè concebé just en el moment que s'incorporava a l'ensenyament universitari públic les lectures de poesia catalana del 68, il·lustrat per Francesc Tudó i que tingué una gran difusió. Després vindrà el també didàctic i essencial viatge poètic per Catalunya del 82 amb dibuixos de la Roser Capdevila, reeditat amb noves aportacions i eh, literàries i plàstiques el 2014. A l'endemig, Moles, eh, en plena maduresa, eh, va vestir tres llibres que s'estimaven en gran manera. Em refereixo a la passió i mita de l'esport, un viatge artístic i literari per la Catalunya contemporània del 86, paisatge de Catalunya del 90, editat en, també en alemany, anglès, espanyol i francès, i les metamorfosis de Barcelona del 92, amb fotografies de Pilar Aymeric. I precisament a Paisatges de Catalunya constatava, en conjunt, el llibre dona moltes realitats, per dir-ho d'una manera, temporals, que es potencien les unes amb les altres i que al capdavall dissenyen el que ha estat la Catalunya dels darrers cent anys, origen de la d'avui. Que ell creia en les múltiples possibilitats de la intersidència perdó, de la de les rutes literàries, en són prova els dos pròlegs, els volums 1 i 10 de la geografia literària. A la conclusió del primer hi deia que el producte havia estat pensat per als docents, per als estudiants i per a turistes d'estiu o simplement de diumenge, però també i sobretot per al lector apassionat per la geografia i la literatura del país. I més exactament pel país com un tot vertebrat, en el fons, prova sense pal·liatius, si és que calia, del paper de la literatura com un dels grans anuncis lluminosos del país just un any abans del seu traspàs, el 19 de març de 2014, acceptava dialogar amb mi en un dels actes centrals del segon Congrés Internacional Geografies Literàries celebrat a la Universitat de Vic. Per concloure i tenint en compte els múltiples i vastos camps als quals va dedicar la seva atenció, podem afirmar que va ser un autèntic torcimany en el sentit de donar continuïtat, de guiar, d'interpretar i reinterpretar la gran tradició de la qual venim, i fer-ne possible la continuïtat en un context de genocidi cultural i lingüístic. Va ser una baula essencial i imprescindible per a la supervivència vacilant i estantissa amb què encara ens movem i a la qual avui assetgen nous reptes. Tanmateix, es van poder complir moltes de les seves expectatives que ell havia pensat i el món de l'ensenyament de la llengua i la literatura li té un deure permanent i etern. Potser, en contrapartida, només caldria que socialment, culturalment i acadèmica estiguem a l'alçada del mestre excepcional que va ser Joaquim Moles. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Anem completant aquesta figura calidoscòpica amb tantes facetes, totes riquíssimes, totes importantíssimes. Eh, has esmentat de passada l'esport, no és que fos un esportista amb moles, però era un gran apassionat del futbol, no cal dir de quin futbol. Eh, ara acabarem aquesta primera tasca acadèmica amb una faceta que jo crec que és molt important, que és la militància cultural. És a dir, Joaquim Moles era conscient que calia sacsejar de dalt a baix el panorama cultural, no només dins de la universitat, sinó en la societat. I en aquest sentit va fer, eh, va, va fer veritables cops d'efecte importantíssims que han deixat emprenta. empenta, perdó. Eh, ens ho explica el professor Josep Morgades de la Universitat de Barcelona. Llorenç Soldevila, a la Universitat de Vic, perdó, que no ho havia dit. bon vespre a tothom, eh, gràcies també a l'Ateneu per haver organitzat aquest acte. A mi se'm demana de parlar, a propòsit de l'enyorat Joaquim Moles, de militància. I el primer que s'ha mogut la veritat és una de tantes sàvies sentències del llibre de Job. Militia est vita hominis superterram, et sicut dies mercenari dies eius. I certament eh, eh, la vida en general, aquí i arreu, ara i sempre, és militància és eh, militia. Només que en el cas que ens ocupa, eh, el cas de Joaquim Moles i de tants altres catalans, la militància és preferentment cultural. Per referir-me ja però més en concret a la militància de Moles en particular, a la militància cultural de Moles en particular, permetré de començar tot just amb una impertinència. Això sí, una impertinència en clau de definició estructuralista. Qui són els espanyols? Els espanyols són aquells per a qui els catalans som alternativament i indistintament o bé uns rojos separatistes o bé uns burgueses explotadores. Eh, llavors com ara. Però bé, deixem l'ara i anem al llavors. A quin llavors? El de quan Joaquim Moles comença a adquirir ús de raó intel·lectual. La postguerra de finals dels anys 40 i començaments dels anys 50. Una conjuntura en la qual aquella per al règim imperant manu militari, si d'alguna cosa eren suspectes i convictes la majoria de catalans, era de ser uns rojos separatistes. En la qual conjuntura, però, també per aquells mateixos dos anys, cada cop s'imposava més entre l'incipient resistencialisme antifranquista de matriu lletra ferida, la convicció que això del català, la seva llengua, la seva literatura, era una cosa de burgesos, i encara oresco referens parmesinri de burgesos noucentistes. Carné, Garau, Riba... Buh, enfront dels quals, burgesos, dretans, noucentistes, els espanyols, sempre tan oberts i avançats, ells no dubtaven adreçar-hi tot de poetes escarrans. Ja fossin directament màrtirs de la dictadura, García Lorca, Miguel Hernández, ja fossin exiliats Rafael Alberti, León Felipe, etc. Per tant, on... Per tant, doncs, tant des de dalt com des de baix, el colonialisme espanyol no parava ni para de fer el seu forat, és a dir, de maldar per reduir el català bé a un dialecto que hablen els països de l'Empordant o bé a un invento de laboratori de àridos intel·lectuals. Bé, aleshores, doncs, quina militància contraposar-hi els de dalt i els de baix eh, els rojos separatistes i els burgueses explotadores, si es té la consciència i la voluntat que la cultura catalana, com diu Moles, ha de ser homologable amb la dels altres països industrials d'Occident, Moles ho raonava així, en termes no tan abruptes, no tan impertinents. I ho feia en una conversa tinguda amb el pintor Josep eh, Guinovart i publicada eh, després en la col·lecció aquella de l'Ajuntament de Barcelona, Diàlegs de Barcelona. Deia, doncs, Moles, jo em trobava a la universitat que tothom anava darrere de Blas de Otero, d'Antonio Machado, de Miguel Hernández, associaven progressisme amb literatura castellana i conservadorisme amb literatura catalana. Aleshores, continua dient Moles, eh, Joaquim Horta i ell mateix, ens vam inventar la trilogia Espriu, Pere Quart, Salvat Papa VII. I poc més avall afegia el mateix Moles. Allò de escopiu a la closca pelada dels cretins, o bé vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ens anava molt bé per posar-lo al costat de Miguel Hernández, encara que no tingués res a veure. Allò era un joc polític, que era el joc que jo jugava als anys 60. Bé, i tingués poca molt a veure, en tot cas aquell era efectivament un joc polític des d'una cultura que, com més perseguida i menys tinguda estava, majorment es prestava a fer-ne una arma de militància també política, la tal cultura. Una dialèctica que no se li escapava gens al mateix Moles i dona el fet que en aquesta mateixa conversa citada de Moles amb Guinovart s'afanyés Moles a declarar que les meves activitats polítiques sempre estaven relacionades amb el món de la cultura. Només que només que sense perdre ni un moment de vista la completesa de tota dinàmica sociocultural moderna, és a dir, simbiòticament generada tant des de la proposta més culturalista com des de la proposta més pròpia de les classes subalternes, Moles optar decididament, a l'hora de lliurar-se tant a la recerca com a la divulgació, per l'estudi d'aquelles manifestacions específiques i genuïnes originades des de la base o, si més no, des d'una certa marginalitat. La Plètura noucentista, encertada com qui diu amb el segle i prosseguida amb els i baixos, fins al desenllaç bèllic de 1939, prou que havia assegurat a la llengua del país i a la seva literatura l'estatus propis de qualsevol altra llengua de cultura reconeguda. Però llavors, davant de dels que pretenien, eh, en fi, que si entre los rojos separatistes i los burgueses explotadores, doncs es tractava de posar en relleu com aquesta realitat de registre alt, la guanyada pels noucentistes, no era un mer divertiment o de certamen per erudits desvegats, sinó que resultava indestriablement complementària d'una altra realitat però més àmplia i difosa, la popular, la de base, que, just per això mateix, per estar molt més eh, eh, a la base, es trobava majorment exposada als embats assimilistes del consum cultural massiu en el marc d'un context estatal hostil. En conseqüència, Moles centrarà la seva atenció en un article germinal, abans s'ha reflet el professor Domingo, en el modernisme. També centrarà la seva atenció en una obra referencial, s'hi ha referit la eh, Rosa Cabré, en les avantguardes, però també, i encara en mesura no menys significativa, Moles fixa el seu ull crític en aportacions fundacionals pel que fa a la literatura popular i a les vàries vessants que aquesta presenta al llarg de la contemporaneïtat. I així, doncs, ens trobem, per exemple, un article deliciós sobre la cançó popular moderna, el coplet. Ens trobem també amb les seves per mi, importantíssimes aportacions a la història dirigida per ell, que són, sobretot, referents a la nova literatura popular, tradició i modernitat, en col·laboració amb Xavier Fàbregas i Josep Massot i Montaner, i també literatura popular, l'altre volum de... on ell intervé, de la seva història dirigida per ell, la literatura popular i de consum, eh? conjuntament amb eh, Enric eh, Gallent. Per tant, Moles surt així el pas d'una banda dels qui pretenien i pretenen equiparar reductivament el nucli dur de l'identitat d'aquest país, la llengua i la literatura, amb un establishment elitista, caduc i resclusit. Allò que en diuen el noucentisme, que dolents que eren. D'altra banda, però, Moles fa també perquè, en plena transició de la galàxia Gutenberg a la galàxia McLuhan, la cultura catalana no perdi el tren d'aquesta renovada modernitat. I, doncs, parla a propòsit d'això d'internacionalització general de la vida. El pas aquest de la galàxia Gutenberg a la galàxia McLuhan, anys 50, anys 60. Ell, parlant d'internacionalització general de la vida, el 1983, en realitat l'únic que fa és avançar-se el que després n'hem acabat designant amb el nom aquest de globalització. D'aquí també, aleshores, l'interès de Moles per les noves formes de producció i de consum culturals, en virtut del qual l'interès és que Moles es converteix a gratient, en el que bé podríem qualificar, d'acord amb la terminologia consagrada per Humberto Eco, en un intel·lectual integrat. Un intel·lectual integrat apte tant mateix com a tal a fer una apreciació irònica de la imposant nova cultura de masses emergent. Però també no menys compromès, Moles, com a militant político-cultural d'aquest país, a vetllar perquè fos possible d'invalidar el diagnòstic que tan lúcidament com ben segur que a contracor havia emès moles poc després del restabliment de la Generalitat en aquella sèrie de conferències de sobre reflexions en torn de la cultura catalana publicat el 1983. I eh, la intervenció del qual de Moles assentava aquest diagnòstic, repeteixo, lúcid, però segurament que ven a contracor sentenciava Moles. Llavors, som a l'any 1982-83. La cultura catalana d'avui és un gran cap sense cos. I llavors, Moles aposta, com havia fet sempre, com farà sempre, per aquell si-mal que tant havia costat, perquè aquell simal que tant havia costat d'aconseguir, eh, literatura culta, llengua doncs, eh, perfectament codificada, etcètera, etc. no es quedés doncs, aquell simal de culturalització des de dalt, llengua i literatura del país, no es quedés sense el menys indispensable basament. A la consolidació d'aquest últim, d'aquest basament, sense menys capta de del manteniment del simal, de tot allò propiciat des del noucentisme, és que eh, Moles eh, diu, en referència a això, que una cultura o és feta per tothom, des de dalt, des de baix, o és una cultura incompleta. I aleshores, i acabo ja, en aquest mateix seu text de reflexió, l'any 82-83, reflexions sobre la cultura catalana d'aquell moment, fa més de 30 anys, fixa cinc punts programàtics que eren vàlids llavors, i que continuen sent-ho encara a hores d'ara. Sempre amb aquesta mateixa finalitat, relligar de dalt des de baix. Només que ell, és clar es dedica, doncs, sobretot a estudiar això de baix perquè no ens vinguin a dir que si, sí, doncs, quan no podem ser rojos separatistes, són només uns burgueses explotadores i que tot el que té a veure amb llengua i cultura d'aquest país és una cosa de dretes. Aquests cinc punts són, primer, es tracta de crear expectatives civils i doncs morals i polítiques i econòmiques. Segon punt programàtic. Hi ha l'imperatiu de descolonitzar al màxim la nostra producció cultural. Tercer punt programàtic. Es tracta de necessitat, d'estar la necessitat de diversificar la cultura llibresca, la producció llibresca i quart punt derivat d'aquest, importa també establir una relació entre cultura llibresca, aquesta d'alta cultura, etc etc, relació d'aquesta doncs, cultura llibresca amb cultura audiovisual moderna. I cinquè punt programàtic, assoliment de competitivitat internacional a còpia de fer una gran difusió dels productes catalans més rellevants. Cinc punts, cinc objectius, tan vàlids en el seu moment com vàlids i majorment urgents en els nostres dies, cada cop més immersos en una galàxia tota altra, que ja no sé si anem de dir la galàxia Bill Gates, la galàxia Steve Jobs o la galàxia Mark Zuckerberg. Com se n'hagi de dir, tant se val. Però els reptes continuen sent molt semblants, només que doncs, eh, han esdevingut molt més urgents encara que no podien ser a l'any 82. En definitiva, que en la brega per a l'acompliment d'aquests objectius se situa a qui distant semblantment de qualsevol possible tentació o bé torrediborista o bé populista la militància de Joaquim Moles, aquella de la qual continuem participant molts de nosaltres. Gràcies. El professor Moles, doncs, ens ha deixat deures a fer. Haurem de continuar la seva tasca. Eh, volia recordar dos, dos o tres fites importants que fins ara no han sortit, potser sortiran en l'últim Parlament. Una, la famosa antologia de la poesia catalana feta en col·laboració amb el també enyorat Josep Maria Castellet. Una altra, la revista Els Marges, en col·laboració amb el Pep Morgades, una revista que neix amb un manifest que es deia Una nació sense estat, un poble sense llengua amb interrogant, un interrogant que encara no hem acabat de contestar, o potser sí. Eh, bé, tota aquesta trajectòria intel·lectual, tota aquesta capacitat infinita de treball, de creativitat, de pautes, de, de, de mestratge, eh, és una herència òbviament intel·lectual que ens ha deixat el professor Mola, que no ens, no ens l'acabarem, però la trajectòria intel·lectual d'un professor òbviament també és concreta en una herència material, en una biblioteca, en un paper, en un llegat. La dipositària d'aquest llegat és la Biblioteca Víctor Balaguer, de la qual és directora, la Montserrat Comas. Montserrat, tu tindràs l'última intervenció en aquest acte. Molt bé, moltes gràcies. Jo estic particularment agraïda també de ser aquí, perquè després d'aquestes intervencions el meu paper aquí és una mica un altre registre, no?, la meva relació amb ell ha estat més eh, de deixeble que no pas eh, una relació intel·lectual. Bé, crec que les biblioteques, per a Joaquim Moles, han estat molt més que una simple acumulació de llibres necessaris i desitjats, com sol ser habitualment, i ja ho hem vist fa, des de fa una estona. Crec que ell portava íntimament incorporat que el, pro el progrés personal es fonamenta en la convivència amb una biblioteca. Després hi tornaré. També crec que la meva primera biblioteca me la va dictar Joaquim Moles. Primer, còpia manuscrita d'obres inexistents, Sòlida d'Ol, l'irradiador del port i les gavines, amb la Glòria Casals, que ens passàvem tardes, eh, això no sé si ara ningú ho faria, les tardes a la Biblioteca de Catalunya, dissabtes a la tarda, paper carbó i copiar doncs, els llibres que havíem de llegir i que no existien a les llibreries. Després, i lligat amb això vaig haver de començar a comprar llibres de vell. Havíem de llegir Josefat i tampoc no existia. Per tant, a anar a les fires dels llibres de vell i veure què hi havia. És a dir, l'inici del plaer del plaer de buscar entre llibres vells que calia llegir. Després va arribar la poesia catalana del segle XX i em vaig subscriure, com molts, a través de la Caixa les millors obres de la literatura catalana en col·laboració doncs, amb l'edició en 62 i que valien 25 pessetes al volum. Després va venir la Molo, les millors obres de la literatura universal, el mateix sistema, més caretes. Després va arribar la història de la literatura, la continuació de Riquet Moles, i així un llarguíssim, etcètera, va anar creixent la meva biblioteca. La meva biblioteca, del cap i a la fi, era una biblioteca de molta gent, els marges, calia llegir-los, l'avenç, etc, etc, etc. A moltes cases amb interès per la cultura catalana en general i molt més en temps de resistència, Joaquim Moles els va indicar secretament què hi havia d'haver a les seves prestatgeries. Dic això perquè la meva relació amb en Moles, d'ençà al final de la carrera, va tenir llacunes temporals més o menys llargues, tampoc massa, ja que vàrem anar coincidint esporàdicament n'hi ha una que també té a veure amb les biblioteques. Ell va ser director de l'Escola de Bibliotecàries de Bibliologia, crec que es deia llavors, al curs 1982-83, i va coincidir amb la lectura de la meva tesina de final de carrera. Salvant, doncs, les relacions vinculades a activitats programades per la Biblioteca Víctor Balaguer, no ha estat fins aquests últims quatre o cinc anys que la biblioteca en majúscules va formar part de la nostra conversa recurrent, malauradament interrompuda. I és una gran llàstima perquè en a mi, que m'interessa especialment la història de les biblioteques, tenia l'esperança i la confiança que finalment ell ens explicaria des d'aquesta vessant com es va confegir, com va construir la seva biblioteca. Ell parlava del valor dels llibres, dels humils i parlàvem de les, de les converses que hi ha entre ells, de l'ordenació, la seva vinculació familiar. I recordo molt bé quan em va situar, i se n'ha parlat ja un parell de vegades aquí avui, quan em va situar a l'inici de la seva tradició bibliotecària que començava en el bagul de l'avi. L'avi que s'havia fet a si mateix tots, tot construint una petita biblioteca, el pare, músic, va poder mantenir aquest fil i les dues van anar lligades a Joaquim per la seva condició de fill gran. Vull dir que ell tenia un llegat que l'obligava a preservar i fer créixer. Potser no voldria pecar de presumptuosa, però m'agradaria somiar que potser enmig d'aquestes llarguíssimes converses entorn als llibres potser va acabar de, de decidir o ajudar a retromenatge aquest avi i a publicar aquest magnífic llibre editat, que no s'ha dit pel seu nebot, un esplèndid llibre molt ben editat, i que, com també ha dit l'Isidre, tancava aquest cicle aquest cercle meravellós a l'entorn dels llibres. Però quina biblioteca o eh, què és o com és la biblioteca que Joaquim Moles va deixar a la Biblioteca Museu Balaguer? Ho va fer eh, amb un acte acadèmic l'any 2012, és a dir, dos anys abans de la, tres anys abans de la seva mort. Tenim la sort de poder, vam comptar de tenir una esposa bibliotecària que ens va fer una bona relació de la, del seu llegat i, i aproximadament i sintèticament podem resumir-ho així. 22.000 volums, més 65 caixes amb fullets i altre material menor. Cartes diverses, de Verdaguer, d'Enric Morera, Adrià Gual, Rovira i Virgili, etc. Manuscrits originals de Salvador Espriu, de Llorenç Vilallonga, Baltassà, Porcel, Mercè Rodoreda, Joaquim Ruïra, Guillem Viladot, etc. 41 lligalls amb material divers. Pel que fa a la meroteca, uns 130 títols, 90 dels quals són col·leccions completes. I l'arxiu, el fons personal, el fons familiar de caràcter literari i musical, el seu arxiu personal, el de Joaquim Moles, en material de treball, conferències, articles, la seva correspondència particular amb les per principals personalitats de la literatura catalana, Fuster, Espriu, Rodoreda, i altre material audiovisual, uns 107 vídeos o CDs. La seva, i no es cansava de repetir-ho, era una biblioteca de treball, la qual cosa vol dir que no hi havia grans obres de bibliòfil, sinó edicions senzilles d'ús habitual, no puc recordar el títol, però vull explicar una anècdota. El dia que estàvem, per cert, just un mes abans de la seva mort, gairebé dia a dia, érem a casa seva buidant l'estanteria del passadís. I en un moment ens vam trobar amb un llibre, que ja dic, no, no puc recordar el títol, eh, ell l'havia comprat a mesura que anava sortint, i, perquè li interessava molt. I cada volum és en una llengua diferent. És a dir, però una sola obra en diverses llengües en mesura que es publicava. Bé, el conjunt doncs, constitueix un relat fidel, un retrat fidel, de la bibliografia catalana dels anys centrals del segle XX, però no només de la catalana, perquè la cultura europea hi és molt ben representada amb obres en castellà, hi ha molta literatura castellana, anglès, francès, italià, les avantguardes, naturalment, hi tenen un paper central amb alguns primers números de revistes i bibliografia que inclou estudis sobre pintors, escultors catalans, etc. I, naturalment, la poesia visual, sobre la qual, i davant una obra de Brossa, Viladot o Caruso, la Maria i jo assistíem a grans eh, explicacions de quina era l'autèntica dimensió quan deia que superada la paraula, el poeta li urgia lliurar-se també a altres modalitats d'expressió. I novament, un camp encetat en promesa de desenvolupar-se i potser tancar en una sessió Vilanova que mai no ha arribat a tenir lloc. A banda, doncs, del que ell va recopilar a partir dels seus interessos i d'allò que li arribava sobrevingut d'editorials i coneguts, ell, evidentment el fons d'edicions de, doncs, 62, etc., rebia regals, per tant, a més del que ell havia doncs, escollit eh, incorporar, rebia també això, tenim dels manuscrits d'autors capdals per la nostra literatura, de la correspondència que hi vam mantenir-hi, de fa un any, el patrimoni bibliogràfic català compta amb el que ell mateix va generar, les seves conferències, els seus estudis i una infinitat de documents per explorar. I d'aquest llegat, ara mateix, n'ha d'assumir o n'ha assumit la responsabilitat la Biblioteca Museu Balaguer eh, per tal de difondre, estudiar-la i eh, donar-hi el valor que es mereix. Aquí s'ha parlat molt del llegat intel·lectual, de pensament, però com hem vist, el seu llegat en molts aspectes ha tingut un gran abast, bàsicament mitjançant la construcció d'aquestes biblioteques domèstiques de molts catalans, d'aquestes classes senzilles, no tant, mitjanes, populars, al cap i a la fi. Com a responsable doncs, de la biblioteca i arxiu dipositada a la Biblioteca Balaguer d'ençà del 2012, crec que haurem de vetllar perquè aquest fons compleixi la funció per la qual va ser atentament creada, per estirar el fil de la reconstrucció de la cultura catalana en tots els camps. I això vol dir catalogar, preservar, difondre. Ara bé, crec que hi ha un detall en la biblioteca de Joaquim Moles que ens porta directament al que avui es coneix com a metadades i que s'haurà de preservar molt especialment malgrat no tenir la categoria d'arxiu de documents originals. Són unes caixes amb documentació entorn a una temàtica concreta a l'exterior, per exemple, pot posar-hi avantguàrdia, avantguarda. I a dins hi podem trobar fulletons, programes, eh, un, un, unes notes, un retall de premsa, una invitació... És a dir, un petit microcosmos que ell va anar fabricant perquè les seves relacions mentals intuïen que podrien tenir alguna funció més endavant, una futura utilitat. Crec doncs, que aquest és un, pel que a mi em fa la responsabilitat que em pertoca, vigilaré molt que es preservi tal qual està. La tendència a qualsevol bibliotecària, o diria, bueno, hi ha un munt de, de fulletons aquí, és més còmode potser posar-los i ordenar-los i donar-li un lloc, però no. Cada caixa, quan a fora diu Salvador Dalí i ja està ple d'aquests petits objectes, documents o vanguardes, etc., estem vivint i aproximant-nos a algun, alguna part del seu pensament vinculat a aquesta temàtica. En la nostra cultura no tenim l'hàbit d'estudiar les biblioteques dels grans personatges, o al revés, estudiar els personatges a partir de les seves biblioteques. Amb la de Joaquim Moles tenim una gran oportunitat que s'hauria de fomentar però que hauria de caure en alguna persona una mica jove, però prou madura i coneixedora de l'obra de Joaquim Moles per poder-ne treure tot l'entrellat eh, tan capdalt. Per tant, emplaço els meus companys acadèmics, universitaris, que tenen a les mans eh, estudiants i, i doctorants, a estimular a feines d'aquest tipus, perquè les sorpreses eh, serien molt grans i ajudarien justament a entendre algunes de les coses que s'han dit aquí, de com eh, en va reiterant, va, va construint un, un pensament que al cap i a la fi doncs és el pensament que ens mou a tots. Res més i gràcies. I ja està, ja hem, ja hem fet aquest primer homenatge, eh, aquesta primera memòria, dic primer perquè segurament haurem de tornar sobre la figura de Joaquim Moles durant molts anys. Moltes gràcies als que heu intervingut, Maria, president, ateneïstes i amics. Bona nit.